Aquesta setmana, per primera vegada, hi ha hagut endarreriments a l'hora de notificar casos positius d'infants des de Ducovid. El laboratori de Sant Espases abans feien vespres i les PCRs també tenien microlaboratoris vespre i clar, ens arribaven bastantes des de matí i tens tot el dia de les 8 que som aquí fins a les 5 i mitja que t'arriben per fer tots aquests. El tema és que ara els de matí n'arriben menys i sort baixes quan t'arribes volum. Si avui a les 5 i mitja n'arriben 40, tenim capacitat per gestionar-ne 20, més o manco. En el cas que l'alumne sigui un contacte estret d'un positiu, no és Educovid que ho notificarà als pares, sinó que n'assumeix la comunicació al mateix centre escolar. Se'ls informa de que tenen data de dues PCRs, una d'entrada i una de sortida, i és el centre educatiu que els informa de la data i hora de la PCR i el lloc i de fi de quarantena. Vale? Nosaltres, des d'Educovid, el que farem serà mirar el resultat. Si aquest resultat negatiu, no els telefonem, els telefonem en el final de la quarantena. Si l'alumne es contacta estret però no s'ha de confinar, podrà anar a escola, però recomana no fer activitats extraescolars i evitar el contacte amb persones vulnerables.